El lloc on va néixer la baixada de l'Àliga ens ha servit perquè el Miquel Àngel Magan ens presentés el seu llibre que desvetlla els orígens i les curiositats d'aquest fenomen de la mà dels mateixos aliguers. L'Àliga la porten els aliguers i els aliguers formen part del Ball de Diables de Tarragona. Doncs es desava aquí, en un magatzem, i s'havia de transportar allí el dia abans que sortís a la cercavila. Bueno, això ho van decidir a última hora, de pressa i corrents. Quan la baixem? La baixem el dia abans, la baixem el mateix dia no, que hi haurà un munt de gent per la Rambla, que tothom ens veurà, estem parlant de l'any 1986. Un acte espontani que s'inicia el 1986, s'institucionalitza el 97 i es converteix en icona de les festes de la nostra ciutat gràcies a la seva nocturnitat, però també a la participació ciutadana. Un dels al·licients que té més la baixada de l'Àliga és que és un acte participatiu. És un acte que es va obrir al públic, en general, perquè és una manera d'apropar a l'element, un element tan emblemàtic com l'Àliga, als ciutadans. És una nit que els portadors no fan de portadors, sinó que és tots els ciutadans que poden accedir durant una estona a portar l'Àliga, i és una mica el que li dona màgia a aquest acte, no? El llibre està dividit en dues parts. La primera és una descripció del fenomen nodrida de fotografies i la segona l'explicació dels orígens de l'acte en primera persona, pels aliguers. Una obra on hi podem descobrir com i quan l'Àliga va baixar per primer cop les escales del Pla de la Seu i d'altres curiositats d'aquest acte tan estimat pels tarragonins i tarragonines.